¿Y qué vas a ver con la robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les obres del nou Palau de Justícia de Gandia ja estan finalitzades. Tot preparat per a rebre demà el Tio de la Porra. Ahir a la vesprada se signava l'acte de recepció dels nous jutjats de Gandia, el que significa que les obres ja estan acabades. Recordem que en el seu moment Conselleria va delegar a l'Ajuntament les competències per a la redacció del projecte i execució del nou Palau de Justícia. L'Ajuntament ha complit la seva part, ara li toca a Conselleria moblar-lo, dotar-lo de contingut i ordenar el trasllat definitiu dels veïns als nous jutjats. En un principi les obres estaven previstes per al primer trimestre de 2023, però l'encariment de costos per la guerra d'Ucraïna, entre altres factors, l'han retardat. El nou edifici de 5 plantes i situat a la barriada de Santa Anna situa a Gandia en la tercera localitat de la comunitat, només per darrere de València i Alacant, quant a millors instal·lacions judicials. D'igual mode, posarà fi a la dispersió actual de les dependències judicials a Gandia, ja que concentrarà en un únic espai tots els serveis. Amb la posada en marxa d'aquests jutjats del barri de Santa Anna canviarà per complet l'activitat de la zona. És per això que ja es preveu l'ampliació de les zones d'aparcament. La setmana vinent eixirà a licitació l'adequació d'un pàrquing en el solar adjunt. Tindrà 225 places que se sumen a les 88 amb les quals compta l'edifici. A més, en la zona està també l'aparcament del carrer Pinet i s'arribarà a un acord per a crear nous abonaments en l'aparcament de l'Avinguda República Argentina. Dos persones han resultat ferides vora les 9 d'este matí en un accident en l'avinguda de la Vital de Gandia. Una moto ha col·lisionat contra un vehicle. Els afectats han sigut una dona de 31 anys i un home de 33 que han sigut atesos per l'equip mèdic del SAMU i després traslladats a l'Hospital Francesc de Borja. No és l'únic accident que s'ha produït en les últimes hores en les nostres carreteres. També hem de lamentar la defunció d'un policia nacional a nit sobre les 23 hores en un accident de trànsit en l'AP7 a l'altura de Tavernes de la Valldigna. La Guàrdia Civil ha detingut ja el conductor del vehicle que a nit va atropellar la motocicleta en la qual circulava la gent. L'arrestat va donar positiu en alcohol i ha sigut detès per homicidi i imprudència greu. El proper 30 de setembre, en el Palau Ducal de Gandia, l'Ajuntament de Gandia reconeix el treball d'entitats o persones referents de la localitat a través de l'acte cívic. En concret, enguany es premiarà al sector turístic gandià, a més de l'entitat de Foment, i al grup musical So. En el cas del sector turístic, es reconeix la trajectòria i la fortalesa que ha demostrat este sector econòmic a Gandia. En concret, en el Reial Decret es nomena associacions de referència del sector a Gandia, com els Apartaments de Lloguer de Gandia, a Loga, l'Associació Comarcal de Gastronomia i Turisme, d'Esti Safor, la Xarxa d'Espais Culturals, CHEC, l'Associació Empresarial Hotelera de Gandia i la Safor, i els representants dels càmpings, a més d'empreses que porten més de 40 anys treballant en el turisme. En el cas de Foment Gandia, este premi arriba l'any del seu centenari, com a reconeixement d'eixa llarga trajectòria. Del grup musical gandià So es destaca la seva dimensió que l'ha convertit en un referent cultural de la ciutat. Tot
Tot preparat per a rebre demà el tio de la porra Gandia. Serà com és habitual a les 9 del matí quan les bandes del tio de la porra es concentren a la plaça Major per a després començar el seu recorregut per cadascun dels centres educatius de la ciutat i alliberar els escolars. Més tard, a les 13 hores, tornaran les bandes per a concentrar-se de nou a la plaça Major i gaudirem de l'actuació de la banda infantil que enguany protagonitzen escolars del col·legi i les esclaves. Tots aquests moments les podran veure en directe en Telesafor i és que aquesta casa realitzarà aquesta fira i festes un ampli desplegament de mitjans perquè no es perden detall. Demà ja podran veure en directe l'eixida de les bandes del tio de la porra i la concentració a les 9 i a les 13 hores en Telesafor. A més, aquesta fira i festes eixim al carrer i este divendres podran veure un programa especial en Telesafor des del set que muntarem en el passeig de les Germanies que començarà a les 19 hores. I no és l'única proposta que estem preparada des del grup Radio Gandia per aquesta fira i festes. Els recordem que el pròxim diumenge 29 els esperem en la festa Los 40 Urban a partir de les 20-30 hores en el Parc de la Festa. El grup municipal del Partit Popular de Gandia ha denunciat les deficiències de gestió en matèria de mobilitat del govern local. A propòsit de la celebració de la Setmana de la Mobilitat, han reivindicat millors carril bici i transport públic. Són problemes que ya llevan muchos años, que llevamos muchos años arrastrando, como puede ser, por ejemplo, los deficientes y sin mantenimiento carriles bici, como puede ser el cierre de primera línea de la playa de Gandia, como puede ser el caos circulatorio que se monta en la playa de Gandia debido a la mala planificación en materia de movilidad que ha hecho el gobierno socialista de la playa de Gandia. El portaveu del PP, Víctor Soler, ha expressat la necessitat d'escoltar els veïns de Gandia per entendre les seues necessitats i s'han compromès a apostar per un servei públic de bicicletes que es posarà en marxa a partir del 2027, si són ells els encarregats de govern. Lo que no dice el socialista Prieto es que la tercera transformación es ir a peor, que Gandia se estanque, que Gandia pierda libertad y que Gandia gane en inmovilidad. Esa es la transformación del socialista Prieto que desde luego nosotros ni compartimos ni promovemos. ¿Qué queremos desde el Partido Popular y a qué nos vamos a dedicar? A hacer propuestas. Hacer las propuestas que nos llegan desde la calle. Per la seva part, el responsable de mobilitat de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, ha lamentat les crítiques i ha assegurat que el govern local aposta per fer de Gandia una ciutat de referència en temes de mobilitat. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Els events esportius este cap de setmana van a copar, sense dubte, la ciutat de Gandia amb la fira i festes, amb actuacions de capoeira, de vòlei, de karate, també de pilota valenciana o de billar a tres bandes, però també tenim competicions oficials per als equips de la nostra comarca, com és, per exemple, el cas del futbol a la Lliga Comunitat, on el Club de Futbol Gandia disputarà el diumenge una nova jornada. Serà en el Diego Mena Cuesta per a que els de Diego Meñana juguen front al Club Deportivo Denia A, que arriba també en una situació semblant a la del Club de Futbol Gandia. Duel de problemes econòmics, duel de mala gestió anteriorment i duel de necessitat, la que van a viure el partit entre el Denia i el Gandia. Un encontre històric que es veu ara mermat en la zona baixa de la taula classificatòria. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes, que s'enfrontarà el dissabte a les 6 de la vesprada al Novelda, equip que ve amb molta necessitat també de sumar punts, i un Tavernes que ve després del plaer de l'1-6 front al Gandia. Ja en bàsquet, el primer ni un pel bàsquet Gandia jugarà el diumenge a la final de la Lliga Valenciana. Ho farà front al Benicarló a casa del rival en una final que serveix sobretot com a últim partit de preparació de cara a l'inici de Lliga la propera setmana front al Salou a domicili. Final de la Lliga Valenciana amb sabor de pretemporada, però per què no es pot somiar a sumar el primer títol de la temporada. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.
pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.